universitat a València, eh? Sí, Maribel, han disfrutat ells i nosaltres també veient les imatges. Els nous fenòmens que genera internet s'escampen com la pólvora. La prova l'hem trobada este matí a València. Parlem del Lip Dub, un videoclip que es roda en una única seqüència i en què participen centenars de persones per a després penjar-lo a la xarxa. Com a protagonistes, els alumnes de la Universitat Politècnica. S'imaginen a més de 400 persones participant alhora en un vídeo musical casolà? Avui assistim al rodatge de l'última tendència en internet. Això és un Lip Dub. És l'última moda entre els universitaris i els alumnes de la Politècnica de València també han volgut rodar el seu. Veient el bon ambient que genera, entenem per què. Ha sigut matí d'organitzar a la gent per grups i d'anar acostumant-se cadascú a la seva nova pell. Soy un cerdo calvo. De monja, aquí, para colaborar con el... Jo sol les dic la paraula rocking. El resultat final el veurem d'ací uns dies penjat a la xarxa, com antecedents a autèntiques obres mestres. El van protagonitzar vora 200 estudiants al Quebec i ha fet furor en internet. A Espanya, fins al moment del rècord, el té la Universitat de Navarra. Un mega playback amb cavall inclòs i amb una xifra de participants de 400 persones. Ara, a València, intenten superar-lo en originalitat i quantitat de participants. Què veu passen els estudiants? I bones notícies per als seguidors del Capitán Trueno. Ja està a la venda l'última aventura de l'heroi, El último combate,